Hola, jo sóc la Irina, ballarina i coreògrafa de la companyia Mocap Dance i avui us parlo una mica de Natsuri, que és l'última producció que hem fet amb la companyia. Nosaltres som una companyia de dansa que treballem molt també amb el teatre físic, la interacció multimèdia. És una eina que fem servir moltíssim perquè ens ajuda molt a recolzar la dramatúrgia, ens agrada molt la poètica que genera. El que passa sí, la treballem des d'un lloc molt invisible, no? Perquè ens interessa justament això, aquesta màgia de dir, ostres, com és això, no? Doncs, bueno, és tota aquesta tecnologia que està amagada. Aleshores, Natsuri és un espectacle que ens parla dels records i de la memòria i està centrat en una nena que la seva àvia té Alzheimer. Aleshores veu com l'àvia va perdent els records, però n'ha perdut un, que ja és una cançó que li cantava la seva àvia i l'àvia està com molt amoïnada, no? Aleshores la nena recorda que hi ha un lloc que es diu Natsuri, que és allà on van a parar tots els records perduts, i li proposa a l'àvia d'anar, aviam si poden recuperar aquesta cançó, no? Que ja passa de generació en generació. Total, que aleshores es planten a Natsuri. Natsuri és l'escenari, que hi ha tot de bombetes penjades del sostre. Aquestes bombetes són interactives, de manera que nosaltres amb el cos modulem la llum, no? Podem fer que pugi la intensitat, també el so, d'acord? Si ens apropem, si ens allunyem, s'apaga, se sent, puja, baixa. Això ens permet doncs, que aquestes bombetes, que cada bombeta és un record, es mantingui com viu, no? Aleshores, a l'escena hi ha dos intèrprets, dos ballarins, que són una mica els encarregats de mantenir aquests records, de cuidar-los. Hi ha escenes, moments d'humor, moments molt poètics, moments molt dolços, moments màgics, no? Un moment que juguen amb aquestes llums i clar, és com, uau, com ho fan això, no? És molt bonic. Per tant, us recomano molt que vingueu al SAT per moltes coses, perquè penso que és un viatge emocional molt xulo. També dona molt per treballar amb els infants, no? La part dels records, de la memòria. Així que us espero que puguem fer aquest viatge junts al SAT. Gràcies!